La caiguda de Catalunya el 1939 va provocar l'exili de mig milió de catalans. Molts d'ells van ubicar-se a França abans que fos ocupades per les tropes nazis i controlada pel govern col·laboracionista de Vichy. El 1940 es creava a París el Front Nacional de Catalunya, amb militants provinents d'Estat Català, Nosaltres Sols, Esquerra Republicana de Catalunya, la CNT i la Federació Nacional d'Estudiants. Van crear grups de resistència contra l'ocupació nazi en col·laboració amb els governs aliats, especialment nord-americà i britànic, però també amb el francès i polonès. La història de la participació catalana a la Segona Guerra Mundial no és encara prou coneguda. Les xarxes clandestines del Front Nacional de Catalunya a l'interior i a l'exili es van bolcar en la lluita a la rereguarda del conflicte, donant suport logístic i humà als aviadors militars aliats abatuts a França, com els resistents francesos en el boicot i el sabotatge de l'administració ocupant i col·laboracionista. Hi havia una doble intencionalitat. D'una banda, la contribució a la democràcia a Europa en la lluita contra el feixisme i, de l'altra, la recuperació de les llibertats nacionals de Catalunya. En Avui una resposta d'avui coneixerem el projecte Rutes de la Llibertat de la Fundació Reeixida. El projecte consisteix a complementar les rutes existents dels camins de llibertat d'evasió i alhora fer conèixer als militants independentistes catalans que més abans que els nazis entraren a París van formar l'organització que més tard va acabar esdevenint el Front Nacional de Catalunya. Molts d'ells, per la seva lluita contra el feixisme, serien reconeguts i guardonats pels governs francès, britànic, nord-americà i polonès. En parlem tot seguit amb els nostres convidats. Som-hi, comencem. Benvingudes i benvinguts a un nou programa d'Avui una resposta, 11a temporada. Bé, avui parlarem d'aquest projecte Rutes de la Llibertat de la Fundació Reeixida. Tenim amb nosaltres aquí al plató en Manel Carrasco. Benvingut, Manel, un dia més. Manel Carrasco, ja el coneixeu, és activista, exmembre del Secretariat Nacional de l'Assemblea Nacional Catalana. I també tenim amb nosaltres en Josep Pinyol, un habitual del nostre programa. En Josep Pinyol és historiador i actualment ell sí que és membre del Secretariat Nacional de l'Assemblea Nacional Catalana. Benvinguts tots dos. I telemàticament hem de tenir per aquí l'Oriol Falguera. Oriol, estàs per aquí? Hola, bona nit, sí. Oriol Falguera de la Fundació Reeixida. Moltes coses, però avui està aquí com a membre de la Fundació Reeixida. I amb ell volem parlar d'aquest projecte de Rutes de la Llibertat. Explica'ns una mica, Oriol, en què consisteix. Jo ho he avançat una miqueta a la introducció, però exactament en què consisteix aquest projecte que teniu i que ja sé que ja heu començat a fer-lo córrer arreu del país i també a la Catalunya Nord. Sí, doncs ja m'ho he explicat molt bé. O sigui, tots sabem perfectament que l'any 39 el Franco guanya, per tant la democràcia perd, però en Franco guanya perquè dos feixistes més, en Mussolini i en Hitler, l'ajuden. I per tant, què és el que passa? Doncs, rellegint la història, hi ha milers de treballs publicats que expliquen l'exili. Per tant, vol dir que mig milió de persones agafen la frontera que ens ha passat el francès i pugen cap amunt. Però el que no hem pogut explicar prou bé als independentistes és que la primera gent que entra a lluitar a la Catalunya ocupada per Franco no són els comunistes, no són els anarquistes, sinó que són els independentistes. I anem molts anys tard a explicar això. Precisament per aquest motiu vam voler la primera presentació de les Rutes de la Llibertat ho vam voler presentar amb l'amic Enric Pujol aquí al Museu de l'Exili. Seguidament vam voler fer un acte molt important on van venir els cònsols de les potències que tu has dit, nord-americà, britànic, francès, d'Israel i polonès,
a part de venir el nostre govern, gent del Memorial Democràtic i els ajuntaments afectats per on passaven aquestes rutes del Principat, a part dels familiars de la gent que feien aquests passos de frontera. No oblidem que aquesta colla, del juliol del 39 fins a acabar la Segona Guerra Mundial del 45, no van parar de passar per la frontera, els jueus que s'escapaven dels nazis, a part del govern francès, a part del govern belga, i les figures més importants per guanyar la guerra contra el feixisme era el que veiem quan érem joves a l'O, en plan de conya, no? De dir què feien les potències Nord-Amèrica i Anglaterra, enviaven a bombardejar les fàbriques nazis i, per tant, quan hi ha abatuts d'aquesta gent que bombardejaven les fàbriques nazis, a través de xarxes de resistència, passar-los cap a l'estat francès i llavors cap a Catalunya. I per on entraven? O via la Garrotxa, o via la Cerdanya, o via l'Empordà. Vam seguir fent la presentació, com que nosaltres que hi ha una nació completa, amb els països catalans vam voler fer un acte a la Catalunya Nord i al segle XXI tenim gent exiliada encara, entre ells el president Puigdemont, doncs vam voler fer un acte amb una població del Catalunya Nord, en Sant Cebrià de Rosselló, perquè, a part de perquè hi vingués en Puigdemont, era pel fet del significat d'aquesta població, perquè el cap de la resistència francesa de la Catalunya Nord vivia allà i durant molts anys va ser alcalde d'aquella població. I quan el Franco encara era viu, va fer un monument de grans dimensions dedicat als catalans morts per la llibertat, que el Franco, com que no hi havia fronteres per ell, va voler que aquest monument no fos erigit. I aquest senyor va dir, escolta, això és l'estat francès, això va endavant. O sigui, aquí no pots dir-me res del que fem a la meva població. Segons figura amb el vostre web, vosaltres teniu 4 rutes, és així? 4 rutes, que algunes tenen el nom, per exemple, ruta Gregori Font i Octavi Viladrosa, la segona la ruta Manuel Valls i Jaume Cornudella. Aquests eren els passadors? Aquests eren els passadors, sí. Què hem volgut fer? Agafar nom i, per exemple, és quan molta gent, això que per exemple explicava Jaume, de quan es funda el Front Nacional de Catalunya, l'organització a París, en què l'independentisme, com és habitual, estava embrellats entre nosaltres, hi havia els dos sectors... És estrany, això, Oriol, és estrany, això. Això sempre és la repetició de la història. Però sempre hem de guanyar, o sigui, això és una cosa inherent a nosaltres. I estaven brallats entre ells, enfrontats, i realment què és? Quan tota aquesta gent, i més encara, tota aquesta gent sobretot provenien o de Barcelona o del Baix Llobregat. O sigui que nosaltres hem volgut donar molta importància al que diem, sense que soni pejoratiu, als secundons. O sigui, sempre es parla d'en Jaume Martínez Vendrell, d'en Manel Viusà, que els hem estudiat amb tots els projectes que fem, però per exemple hem volgut donar molt la importància en Gregori Font, que és una persona que sortia a la vida d'en Martínez Vendrell, a l'edició del Parc Catalunya, però que s'explicava i que hem fet contactar amb la seva família, que ens expliquessin per on va passar i explicar que és el primer que passa. I aquest té una vida espectacular. Aquesta persona nascuda a la colònia Güell és detingut 3 vegades, torturat salvatgement 3 vegades, i el personatge no diu res. Diu que ell passa per la frontera, doncs que ell trafica amb rellotges, però no explica el que fa. Contrabandista, ell és contrabandista. Contrabandista, realment sempre portaven alguna cosa de material, perquè la idea és que si els agafava la policia espanyola o francesa, jo estic passant rellotges o faig contraband d'aliments, però que mai poguessin acusar-los que estaven passant gent. I li hem volgut donar molta força a aquest personatge, que realment el seu fill, que habitualment fem les presentacions arreu amb ell, fa durant 10 anys una explicació de la vida del seu pare que és per fer-ne 3 sèries a Netflix. O sigui, és espectacular. Et llegiré els noms que tinc apuntats, a veure si no me'n deixo cap. Gregori Font i Catibiela, l'Octavi Viladrosa. Després, en la segona ruta, tenim en Manuel Valls de Gomis, en Jaume Cornudella, en Jan Olivó, era francès, potser, o d'origen francès? Jan Olivó era francès, sí, i és aquest que dic que va ser alcalde de Sant Cebrià de Rosselló. Aquest era qui manegava, era el capo del capos de la resistència francesa a la Catalunya Nord.
i, per tant, aquesta persona no només va ajudar-nos i el vam ajudar, sinó que, per exemple, que aquesta gent amb deute, amb tot el que han fet els catalans, quan l'any 1979 el govern espanyol vol extradir en Manel Viusà, el Jan Olivó és el primer que es mou. Pensem que tot per salvar-lo perquè no el puguin extradir. O sigui, és un deute que tenien amb ells. O sigui, és una cosa no podien oblidar el que havien fet junts. Més noms tenim en Joan Cerdà Verdier, en Jaume Martínez Vendrell, ja també més conegut, l'Enric Pagès i Montagut, i en Manuel Viusà i Camps, també més conegut, no? Sí, i tant. Llavors, cadascú d'ells, això que dic, llegint la seva biografia, que les teniu a la web de Resida, podíem fer, no això que dic 3 sèries de Netflix, en podíem fer 15. Des de, per exemple, explico, des de la parella d'artistes Manel Viusà i Gertrudis Galí, que són els que feien o sigui, quan tota aquesta gent havien passat la frontera, havien d'anar a parar cap al consolat o polonès o britànic que hi havia a Barcelona, i d'allà se'ls havia de fer documentació falsa. Doncs eren aquesta parella que feien la documentació falsa perquè la gent poguessin directament tenir un passaport nou i després anar a parar cap a Lisboa i de Lisboa cap a Nord-Amèrica o cap a Anglaterra. O segueixo amb aquesta parella, o aquesta parella que el que fan és que aquells no s'exilien, es queden a l'interior de Catalunya fins al 46, quan cau la secció militar del front, i què fan? Amb Manel Viusà, mentre està a Terrassa, i la seva dona pinta i fan coses per la burgesia que queda a Terrassa, i a canvi d'aquests diners que treien a la venda d'aquestes obres d'art podien donar més diners al front per seguir fent accions contra el règim franquista, doncs aquesta gent té, mentre el Manel Viusà està pintant la capella de Montserrat a Terrassa, on té tots els pots de pintura, té els documents que els serveis polonesos han robat als nazis i que finalment arriben a l'ambaixada polonesa, el consolat polonès, que els envia a Londres, i llavors aquestes fàbriques poden ser bombardejades. O, per exemple, aquí també, de la comarca, teniu en Joan Cerdà, de Sant Boi. Aquest paio era un crac també, passant la frontera amunt i avall, sobretot la via de l'Alt Empordà. I aquesta persona és dels 6 que queden de la secció militar que no són detinguts l'any 46, pensem que n'ha caiguda de 20 persones, doncs els 6 que se salven, i ells segueixen amunt i avall passant, ja han passat la Segona Guerra Mundial, però segueixen passant armament cap aquí baix per respondre al règim franquista. Sí, sí. Això, si fóssim nord-americans, en faríem una pel·lícula, segurament. A l'Spielberg n'hagués fet 1 i mitja ja de pel·lícula. Sí. O, per exemple, ara estem fent ja, i això també ve com a promoció, és que el 27 de gener és el dia que es commemora l'Holocaust, d'acord, una data trista. El 27 de gener estarem a Reus a presentar les rutes, tindrem el fill del primer passador i la filla del segon passador, que a través de les nostres actes els hem pogut localitzar, a part de fotografies inèdites i documents inèdits que fins ara no havien sortit, però és el dia que, per exemple, hem de reivindicar la figura d'en Manuel Valls de Gomis. Manuel Valls de Gomis és un d'aquests altres que els hem posat un nom important, oblidat per nosaltres, gairebé desconegut, militant de la Unió Democràtica, no de la Duran i Lleida, sinó dels anys 30, quan la Unió Democràtica era independentista, que va estar el 6 d'octubre del 34 com a cap d'escamots, que puja cap a dalt durant la Guerra dels 3 anys, durant la Guerra Civil, per salvar-se de la persecució dels anarquistes, i que aquest senyor fa una xarxa de visió. Aquest va ser secretari d'en Lluís Companys. Aquest salva en Terradellas que no l'agafin els nazis. I aquest personatge salva a centenars de gent i es posa en contacte amb els serveis britànics i francesos, tal que potser el que serà el desembarcament de tropes aliades a Itàlia, en lloc de ser qui sigui la Badia de Roses. O sigui, un altre personatge oblidat. I l'única persona, per això dic del dia de l'Holocaust, que és l'únic català just entre les nacions. Per tant, quan Israel dona aquesta distinció a la gent que va ajudar a la Segona Guerra Mundial al poble jueu a salvar-se dels nazis, l'únic català que hi ha és ell. Recordem que hi ha 10 espanyols, la meitat d'ells són del Movimiento, són gent amb càrrecs al govern
el govern franquista i que el que fan és que un dia tenen un mal de panxa i diuen, hosti, potser hem de salvar algun jueu, que els nazis estan passant, perquè veuen també que al final de la Segona Guerra Mundial aquest personatge realment no surt ni com a espanyol, sinó surt com a francès, perquè ell es va quedar al Catalunya Nord i, per tant, va adoptar la nacionalitat francesa. Escolta, tenim algunes imatges, que alguna ja l'hem passada, però que voldria que les comentessis perquè la gent que ens està veient pugui saber exactament què són. Els nostres companys, a veure si podem tornar a la imatge número 4, crec que era. Sí. A veure si apareix. Bueno, comencem. Aquí hi ha un diari. Sí. Això, per exemple, explico. Aquest diari és un diari que es diu Opinions, que es feia a Perpinyà. Sí. I va sortir durant un parell d'anys. I allà el que feien directament, que és tota la gent del Front Nacional de Catalunya explicaven el que passava a la Catalunya ocupada per Franco o reivindicaven els seus morts, perquè pensem que gent d'aquests passadors van morir a camps de concentració nazis. Sí, sí. I, per tant, fan memòria. També aquest diari Opinions es feia al centre de Perpinyà, a davant de les fàbriques Nebot, les fàbriques més importants que hi ha a l'interior, al centre de Perpinyà, i que també, quan acaba la Segona Guerra Mundial, els membres de la resistència francesa que fan a aquestes fàbriques Nebot, a davant, és on, en un gran local, porten tot tipus d'armament, que el que passa és que al cap de mig any tot aquest armament baixa cap aquí al Baix Llobregat. Passem imatges. I llavors quan cau la secció militar del front. Sí, sí. Passem imatges i l'Oriol ens les va comentant. La propera. A veure si arriba. Aquí és una altra... Sí. Aquesta és una altra, també, de mateix Opinions. Passem a la pròxima. Aquí, aquest grup. Aquí tenim molta gent del Baix Llobregat. Tenim, per exemple, aquí sota a la dreta, en fill d'en Daniel Cardona, en Jordi Cardona, militant del Front Nacional de Catalunya. A la seva esquerra, un senyor amb ulleres que es diu Vilà, que és el segon passador, que és el que finalment hem localitzat. Aquesta fotografia és del casament d'en Gregori Font. I precisament aquesta fotografia no surt ni el que es casa ni la seva dona. O sigui, és tot d'aquesta... Això és com una pel·lícula d'aquestes de la màfia, que la meitat de la gent que hi ha aquí, tots són de l'organització. Hi ha en Joan Grau i Rei, que era el secretari de Martínez Vendrell, o sigui, tots són veterans. Passem imatges. I és una foto molt maca. Aquesta? Aquesta foto és a Perpinyà, això és l'any 46. I, per tant, això mateix quan diuen no, això de l'estelada, aquesta bandera us l'hem inventat, i això va començar el 2014, totes aquestes coses que expliquen, doncs això és a la 46 de Perpinyà. Aquí, per exemple, també tenim gent que eren passadors en aquesta fotografia. Una altra imatge, sisplau. Aquí, per exemple, seria la zona per on passen les rutes. Per tant, aquesta ruta que diem ruta a l'Empordà, ruta Garrotxa i ruta Cerdanya. Llavors, realment, aquestes rutes passen per 5 poblacions, 11 que estan situades al Principat de Catalunya i el reste estan situades a viles de la Catalunya Nord. Llavors, què hem fet? Durant aquest any hem anat contactant amb aquestes poblacions per tal, com que el que ens mou a tots quan viatgem és la cultura, doncs, per tant, és dir, a part d'explicar que la fauna d'aquestes poblacions és magnífica, hi ha uns paisatges magnífics i la fauna i la vegetació és tal, també hem entrat en diferents poblacions amb els plans d'usos per tal de marcar aquestes rutes per explicar que per aquí es salvava gent i, per tant, que la gent les pugui fer. No només això, sinó que amb aquesta aplicació que es diu Wikilog les hem marcat. Per tant, només posant l'aplicació Wikilog en rutes a la llibertat pots estar baixant directament i fent-les. Passem imatges, més imatges. Perfecte. Mira, aquí és el monument que es va inaugurar quan el Franco era viu encara. Aquest senyor així amb americana que està davant del monument és en Batista i Roca. És en Batista i Roca. Exiliat també, en Batista i Roca, efectivament. I que tenim aquí, per exemple, amb la gent que estan, són, per exemple, tot de gent que havia estat membres de la resistència. Llavors, aquí va ser on vam voler fer l'acte. A Sant Cebrià de Rosselló. Més imatges.
Això són les distincions, no? Efectivament. Què ha passat? Home, doncs hi ha una cosa molt important. La gent que estàvem a sota de la Muga, quan acaba el 45, al maig del 45 acaba la Segona Guerra Mundial, tota la gent que han fet de passadors o han fet accions pel front no poden dir res a les seves famílies, ni als seus fills, ni a les seves dones, ni a ningú, ni als seus tiets, han de callar absolutament. Però, en canvi, la gent que són a la banda de l'estat francès, sí que, per exemple, el govern nord-americà, el govern britànic, el govern francès, donen aquests títols pòstums a aquesta gent dient tu has ajudat a la resistència, tu has salvat a jueus, tu has ajudat al nostre govern. I, per tant, que és tota aquesta gent doncs reben aquestes distincions. Aquestes, per exemple, són d'en Jaume Cornudella i Oliver, que el Jaume Cornudella i Oliver no només va fer això durant els anys 40, sinó que durant els anys 70, quan hi havia gent independentista catalana que s'havia d'exiliar cap al nord, és qui els acollia o qui avisava o qui deia escolta, demà la policia francesa vindrà a casa teva a buscar documentació o el que tens amagat aquí. O sigui que no va aturar. Pensem que no va poder tornar mai en Jaume Cornudella perquè arran de les detencions d'en Manel Viusà i l'extradició que volien fer-ne amb ell no va poder retornar més cap aquí, perquè hagués sigut el segon per detenir-lo. Vinga, aquesta és una altra també d'en Cornudella de la República Francesa, no? D'en Cornudella del govern francès, efectivament. Una altra imatge, sisplau. Un altre grup. Un altre grup de resistència on també hi ha catalans, per exemple. Sí. Aquí ja van armats, no? Aquesta persona que està marcada en aquest cercle? Efectivament, aquest és en Pagès. El Pagès, a diferència del reste, que tots tenien passaport espanyol, aquest tenia passaport cubà. I, per tant, podia fer més coses perilloses. Aquest personatge, per això, hem trobat informació, però no tenim localitzat ni on va néixer ni on va morir, no sabem com va acabar la seva vida. Però un personatge també molt, molt interessant, també de pel·lícula. I el que està a la dreta seva és en Joan Cornudella. Continuem amb imatges. Aviam que et vegi, un segon que parto. Aquí tenim en Gregori Font. Gregori Font és aquest persona que diem d'aquí de la colònia Güell, de molt a prop vostra. I és la persona en què hem volgut basar tota la commemoració, situant-se sobretot amb la seva vida, que, per exemple, això mateix que dic, és que tenim fotos en Gregori Font després de ser detingut, tenim fotos en Gregori Font, fins i tot, torno a anar, quan l'any 79 volen cedir Manel Viusà, amb els autobusos que la policia francesa no deixa passar cap a dalt, direcció cap a París. Recordo. És que, efectivament, tot és jovenalla i el més gran és en Gregori Font, que està allà amb l'estelada. O sigui, que són irreductibles. Sí, i tant. Seguim, a veure si podem acabar de veure totes les imatges amb una mica de rapidesa. Efectivament. Tenim en Jaume Cornudella i la seva dona, la Rosa Torner. La Rosa Torner és la filla de l'alcalde d'Esquerra Republicana de Figueres, membre de la Resistència, i també hem volgut posar aquesta foto per dir que no tot eren homes, que també hi havia dones. O sigui, aquí les parelles totalment interveníem tot. Que quedi clar, també. En Jaume Martínez Vendrell, amb calça curta, també de la colònia Güell. I aquí tenim en Joan Cerdà, que de fet en Joan Cerdà, d'aquí de Sant Boi, que era un referent aquí a la població i a la comarca, també, de fet, ara ens han donat un premi Joan Cerdà de Memòria Nacional i estem molt contents. De fet, ara aquest any Reixida farà 20 anys i esperem rebre molts premis. Home, com a mínim se'ls mereixeu segur, eh? A més, queda dit, ja queda feta la falca, per si. Aquesta persona que tenim aquí... Qui vulgui escoltar. Aquí tenim en Cerdà, en Cerdà. En Cerdà, és en Cerdà, és en Joan Cerdà. Passem? Tenim alguna més? Efectivament, aquí és en Manuel Valls de Gomis, aquest que dic de vida de pel·lícula. Exacte. Aquest és aquest era el carnet número 2 del Front Nacional de Catalunya i feia de tot, aquesta persona. No sé si ens en queden gaires. Aquí... Tenim a Manel Viusà, aquí amb el seu jersei d'artista. Pintor, Manel Viusà era pintor, no? Pintor, efectivament, sí.
I aquí tenim, aviam que et vegi... Sí, aquest és l'Octavi Viladrosa. Sí. També un altre d'aquests, dels que el 46 va ser els únics 6 que ja havien detingut abans, però surt de la presó i torna a passar gent. Realment, aquest projecte Nostres Rutes a la Llibertat, primer és situar, com sempre, el que fem cada any Rashida, que és que fem una organització, un símbol, un personatge i el catapultem, fem que són mitjans de comunicació. Segona cosa que fem important és que posem arrels, perquè sempre anem a buscar les arrels molt lluny, les tenim aquí i s'han de reivindicar, s'han d'explicar. De fet, el que més ens ha agradat aquest any, de fet el que em sento més orgullós jo és que les famílies d'aquests passadors ens diuen: Oriol, estem contentíssims, mai el govern, ni l'actual, ni l'anterior, ni l'anterior que hi ha hagut, s'ha posat ningú mai en contacte amb nosaltres, només ho heu fet vosaltres, i per tant és una cosa necessària a fer. De fet, penseu, quan vam fer l'acte al Museu d'Història, quan van venir els cònsols que havien apoyat això, vol dir la importància que significa per a ells. I en canvi, nacionalment, no els tenim posats. I com a últim, això per exemple que parlàvem al principi de l'entrevista, de dir, i dèiem en conya que sempre els independentistes estem ballats entre nosaltres, és treure una mica això de la distensió, que és, ara a Twitter és molt fàcil criticar un i criticar l'altre, què fa i què deixes de fer. Però aquesta gent, a l'any 39 i al 40, quan ja en Hitler ja envaeix l'estat francès i tenim en Vichy a la part del sud i tenim en Franco aquí pelant gent al camp de la Bota cada dia fins l'any 52, aquesta gent podien fer dues coses, o abstenir-se, o enfadar-se, o l'important, o la via que és seguir lluitant, i és el que van fer. Això és el que vol reivindicar Rashida, aquest canvi de mentalitat, que és que hi ha 1000 adversitats, però aquí no s'ha de rendir ningú, aquí hem de seguir endavant, endavant i endavant. I es demostra perfectament que amb qui no t'entens t'has d'acabar entenent per guanyar, que és el que va fer aquesta gent a París, al maig del 40. Això és el que volem explicar amb aquestes rutes. Oriol, feu una gran feina i, a més, amb aquest missatge que acabes de donar, espero que els que ho haurien de sentir l'escoltin realment i en facin cas. Oriol, ho deixarem aquí. Moltes gràcies per haver estat amb nosaltres. El projecte, què teniu pensat? Durarà tot aquest any? Sí, la idea seria... Aquest projecte el vam començar l'any passat, però volem seguir perquè volem acabar la senyalització. Ens queden 2 o 3 serrells per acabar aquest any i llavors ja engegarem un altre, que ja us avisarem perquè començarà en breu. Vinga, ja ho sabeu que vindreu aquí a parlar-ne també. Moltes gràcies, Oriol, i felicitats. Gràcies, que vagi bé. Adéu-siau, vosaltres. Adéu. Bé, doncs, Manel, Josep, ja heu vist aquest projecte, no ho sé. És la demostració clara que la història l'escriuen els vencedors, no? Sempre s'ha dit i aquest és un exemple claríssim, no? És que és memòria històrica i que el govern de la Generalitat no tingui un projecte de memòria històrica pròpia és trist. Això ho ha de fer una fundació, com és aquesta Fundació Rashida, que no és la primera cosa important que fa amb el tema de memòria històrica. Vull dir, un govern independentista, vull dir, si és un govern del PSD, vull dir, del tripartit o així, que facin memòria històrica general de l'antifranquisme, que està bé, que s'ha de fer igual, perquè està treballant també, però vull dir, clar, aquesta és una memòria històrica molt específica i de gent que va treballar molt. En alguns aspectes m'ha recordat el cas d'en Francesc Boix, del fotògraf, que gràcies a ell es va... Sí, és que de fet hi va haver molta gent catalana i independentista implicada. El Boix no ho era d'independentista. No, el Boix no ho era. El Boix concretament no. Però sobretot tots aquests que ens han anat dient són gent del Front Nacional de Catalunya. Jo em referia a una visió històrica de gent important del nostre país que la història ens amaga i ara cal reivindicar d'una manera o altra. Jo crec que és un projecte... El que és una llàstima és això, que això s'hagi de fer des d'una fundació, anem a dir, privada. El Boix també vam ser uns que estàvem a una entitat que es deia Iniciativa per la Justícia, que hi va haver un autor madrileny que va fer un llibre sobre el Boix de fotografia i nosaltres el vam promocionar aquí, perquè si no, tampoc no es coneix, vull dir que...
No, és que és així. Vull dir, a veure, un dels pactes de la transició és oblidar... Oblidar, sí. És oblidar, perquè, clar, és la manera que s'oblidi també l'origen del règim actual, no? Vull dir, clar, és la monarquia de Franco, vull dir... Sí, està clar. Parlem una mica del dia 19. El dia 19 resulta que ve el president francès i el president espanyol, es troben aquí a Barcelona, una reunió franco-espanyola, una cumbre, que diuen ells. Sí, la número 27. Els acompanyarem. La número 27. La número 27. Sí, des del 83 em sembla que la fan. I el Pedro Sánchez, que és el que invita, ha escollit Barcelona per dir s'ha acabat el procés. I és molt curiós que si tu tens un conflicte i s'acaba el conflicte, normalment apareixen els dos a dir hem arribat a un acord. No, ell imposa que s'ha acabat el procés. I a més, es troba precisament amb un president d'una república, la República Francesa, que tampoc no és que tingui molta simpatia amb els catalans del nord. No. Vull dir... Sobretot allà... És que el príncep de l'únic estat independent de català. Encara que ara ja no pinten tant, eh? Ja ho sé, ja perquè van fer una constitució i tot això, però... A Andorra ja no pinten tant. Però és cert que... curiós que no el té gaire assumit, aquest, que és president d'un estat català. Però és cert que, per exemple, en Félix Bolaños, el ministre de la Presidència, davant d'aquesta concentració que sembla que s'ha convocat i que sembla que es farà, ha dit coses com això, que el procés ha acabat, que qui vulgui estar en el problema i no la solució ja s'ho faran ells, que això que el procés ha acabat, ha dit en Félix Bolaños, que no ho diuen només els socialistes, sinó que ho diuen els líders independentistes. Això és el que ha dit aquest... Suposo que per desmentir això Esquerra s'ha afegit a la manifestació. Suposo que és una manera de desmentir-ho. Bé, han convocat, sembla, per primera vegada en temps, una manifestació o una concentració unitària, Consell per la República, Assemblea Nacional Catalana, Òmnium, i després s'hi han anat afegint entitats. Els partits i altres partits. Això pinta bé, això, Manel, o què? Home, jo crec que sí. Jo crec que els hem de venir a saludar, els hem d'anar a rebre i dir-los que estem aquí i que tot això que diu el Sánchez que no és cert, que aquí no s'ha acabat res, aquí ells continuen amb la repressió, ells continuen empresonant gent, ells continuen amb els judicis, aquí no s'ha acabat absolutament res. Llavors, que volen donar aquesta pàtina, això és una altra qüestió, però els hem de deixar clar i els hem de demostrar que no. Perquè, a més, el retrocés del posicionament socialista és absolut. Per exemple, el Rubalcaba, el 2014, quan van la Marta Rovira, el Jordi Turull i el Joan Herrera a Madrid a demanar que es deixin fer un d'aixòs, diu, això no ho podem donar, diu, però davant de la sentència del Tribunal Constitucional hem de pensar en una reforma constitucional i si una de les coses que més us preocupa de la retallada de l'Estatut és el tema fiscal, hem de fer un nou sistema de finançament, que aquell any vencia precisament. Feia 5 anys des del 2009, per cert aprovat per Esquerra, vull dir que això que haurien de tenir memòria de com compleixen els espanyols els seus compromisos, i hem passat del 2014 8 anys, anem cap al 9è, i no s'ha mogut res. I llavors presenten una agenda del reencuentro, que és un insult. És que hi ha un conflicte que és nacional, que és constitucional, i presenten una agenda que són 50 mesures administratives. Això és que com a govern de la Generalitat, això és un insult. Però en canvi s'accepta des de... Sí, perquè a més el mes de juliol van acceptar que el conflicte aquest es havia de resoldre dintre de la legalitat democràtica espanyola. Per tant, la legalitat democràtica espanyola és la sentència del Tribunal Constitucional. Per tant, acabes d'acceptar la sentència del Tribunal Constitucional en contra d'un estatut aprovat pel poble català.
Un estatut al qual Esquerra es va oposar perquè li semblava poc, massa retallat. I ara va una sentència que encara el retalla més i diu que s'ha d'admetre. No sé si des de l'Assemblea ho saps o pots dir com ha sorgit aquesta idea de concentració unitària? Ho ha proposat l'Assemblea o ha vingut de... Jo crec que ho va proposar primer, se'n va parlar allà de seguida, perquè amb això, el dia 6 d'octubre, el dia 6 de desembre, la manifestació contra el delicte de desordres públics agreujats va sortir de l'Assemblea. L'únic que aquesta vegada, una de les coses... Sí, perquè de fet en aquells moments Òmnium no va secundar aquesta convocatòria. En part perquè no se'l va avisar. Llavors això, tant a dintre d'Òmnium, que va fer unes declaracions molt dures contra l'Assemblea, jo sé de molts militants que van protestar a la directiva d'Òmnium perquè no s'havia arribat a un acord, com a dintre de l'Assemblea, també vam criticar que no s'hagués intentat arribar a uns acords, com a mínim citar-se, vull dir. I suposo que per l'experiència aquella van dir, bueno, abans d'anunciar-ho, perquè tu no pots dir jo convoco tal dia i a tal hora una manifestació i a tal lloc i després els altres que vinguin. Això és una mala praxis. Jo crec que és molt positiu que això s'hagi superat. I crec que això farà que la manifestació sigui molt important. Només hi hauria de ser. Vull dir, la gent, si li volem dir amb el Pedro Sánchez que el conflicte continua, que el conflicte constitucional, és a dir, continuem regits per un estatut que no és el que va votar el poble de Catalunya. Continuem amb continuem amb la persecució judicial. Hi ha 3.000 represaliats, hi ha gairebé 1 miler de judicis pendents. Continua el dèficit fiscal, 20.000 milions cada any. Hi ha el dèficit, la situació de la llengua catalana, tenim les televisions espanyoles contínuament aquí i els mitjans de comunicació perquè no es respecta la territorialitat, com per exemple a Suïssa hi ha territorialitat dels mitjans de comunicació, a Bèlgica també, vull dir, al Canadà, per suposat. Països democràtics, no monarquies postfranquistes. Està clar. Però se suposa que la monarquia postfranquista es declara ella democràtica, però no saben el que és la democràcia. És que són dos conceptes antagònics, no? Potser monarquia... Constitucionalista. Una cosa és ser constitucionalista i l'altra és ser demòcrata. Són dues coses molt diferents. De fet, els anglesos es mouen, bueno, Gran Bretanya es mou amb una monarquia, però en canvi es pot considerar que és un país demòcrata. Sí, per això accepta que a Escòcia es faci un referèndum. Tot? Ara no, Ara el segon no, perquè com que el poden perdre... Ho accepten si és d'acord amb ells. Clar. No, si accepten si veuen que van a guanyar. Això és natural, també. Ara no el volen perquè, com que sembla que el poden perdre. Doncs que això és una de les coses que, clar, a Escòcia, amb el Scottish National Party, és majoria perquè governa bé, però molta gent que el vota perquè governa bé no és independentista. Però això ho pot fer perquè a Escòcia hi ha pous de petroli al mar, del qual el govern rep unes rendes molt importants que aquest govern administra bé. Però clar, nosaltres amb un dèficit fiscal de 20.000 milions no pots oferir res. Nosaltres administrem la misèria. Administrem la misèria i per tant això no pot fer independent. Bueno, això no pots pensar que administrant això la gent es farà independentista. Perquè, bueno, si et sacrifiques dient que tu ets un inútil perquè no em dones el que necessito, sí. Sí, aquesta és la idea. Però dir, no, és que ho administrarem tan bé que seguint l'exemple del Scottish National Party, doncs clar, no fan res. És que hi ha una cosa que és que provocaria... Les universitats escoceses són gratuïtes. A les universitats angleses s'ha de pagar. Algú té la idea de que a Catalunya les universitats fossin gratuïtes i a Saragossa s'haguessin de pagar? És que hi hauria un daltabaix que seria
inexplicable, doncs clar, això és la democràcia. De fet, no sé si... No s'ha dit encara on es farà aquesta concentració, sembla que la idea era fer-ho on fan la reunió, però no creieu que faran allò d'una zona de seguretat que serà impossible acostar-se a 1 quilòmetre de distància? Evidentment. Si ho fan, no sé, per dir un lloc al Palau de Pedralbes, doncs la diagonal des d'Esplugues fins a Francesc Macià i des del Tibidabo fins a Plaça de la República. Això ho important... No, Plaça Espanya, perdó, que es diu Plaça Espanya. Ho important per mi és la... Això segur que estarà blindat. Sí, la quantitat de periodistes que hi haurà. Jo crec que tot el discurs i el missatge ha d'anar destinat als mitjans internacionals, sobretot als mitjans francesos. Macron no li arribarà res del que puguis dir, del que es pugui cridar. No, li arribarà després. Li arribarà indirectament si la premsa se'n fa ressò. Si no se'n fa ressò, passaran, vull dir... Són gent que té altres problemes, vull dir que... amb el d'Ucraïna, o del petroli, del gas, o del Mediterrani, tot això, però el català queda... Clar, no és una prioritat per aquests estats. Els hi hem de posar sobre de la taula. De totes maneres, és un moment important per demostrar això, que el conflicte, evidentment, continua, que hi ha un conflicte que no s'ha resolt. Que no s'ha solucionat, aquest conflicte, no? El que passa és que és un conflicte, que això ja ho hem dit moltes vegades, tots per activa i per passiva, no? Que només es resoldrà una cosa tan fàcil com és votar. És que no... Però només es podrà votar si la gent es mobilitza. Ah, no, clar. Sí, clar, perquè amb un acord amb Espanya... 13 diputats a Madrid no aconseguiries mai que es voti. No. Amb 2 milions de persones al carrer, més els 13 diputats a Madrid, més la majoria al Parlament de Catalunya, llavors sí. Més un govern de la Generalitat disposat a anar a la presó. Això és el còctel que pot fer que es pugui arribar a votar. De totes maneres, tot això ara, en aquests moments, sembla que queda molt lluny, perquè amb aquesta divisió que hi ha entre els dos principals partits independentistes, no divisió, sinó fins i tot enfrontament, no? Sí. Amb un govern de la Generalitat completament debilitat, perquè ara depèn dels comuns, depèn del PSC, està fent mans i mànigues per poder aprovar uns pressupostos amb els socialistes, no? Queda molt lluny, això, encara. Sobretot, jo crec que queda perquè no hi ha una alternativa al que ells diuen. És a dir, ells diuen seguim la rutina autonomista, que és l'únic camí que hi ha. I això és una cosa que tu la coneixes, la Mireia Joanola va fer un article l'any 18 que en deia com se diu ara, la submissió acceptada o la indefensió apresa. I és la tàctica que s'han seguit tots els imperis d'arribar a convèncer amb els que tenen dominats de que no hi ha res a fer. Que no hi ha solució. Que no hi ha solució i al final acabes acceptant resignant-te, la resignació. Sí que n'hi ha de solució. Home, clar que hi ha solució. Clar que hi ha de solució. És a dir, un país de la Unió Europea no pot estar que cada vegada que hi hagin eleccions a Catalunya, al cap d'un mes, 2 mesos, 3 mesos, estiguin a la presó els diputats. Això és que és... Ara, estem nosaltres disposats a fer-ho? Clar, també depèn molt d'això, de què estem disposats a arriscar, fins a on podem arribar. Però és que no hi haurà aquesta gent disposada a fer els de dalt si no hi ha una pressió popular a baix. És a dir, si es va arribar al referèndum i l'endemà, el dia 10 d'octubre, el president Puigdemont va dir ajornem, aprovo la República Catalana però la suspenc, i va estar pensant-se si convocava eleccions, no es van tirar enrere per la pressió que hi havia al carrer. Si no hi ha aquesta pressió, els polítics, a veure, és que tu posa't, vull dir, no a ningú li fa gens de gràcia anar a la presó o anar a l'exili, vull dir, és molt dur. Però clar, tu t'has posat al davant amb un programa i l'has de complir si tens la pressió necessària, si no trobes 1000 excuses per no complir. Per no fer-ho. No ens queden gaires minuts, però com veieu les municipals?
No queda pas tant. No, bueno, les municipals... Les municipals a Barcelona o en general? A nivell català, Barcelona en particular pel que representa, no? Suposo jo per l'important que seria que hi hagués un govern independentista a la capital de Catalunya, no? Però en general, com ho veieu? Veieu el PSC guanyador? No ho sé. Com ho veus? No ho sé, és que, clar, diuen, és que les municipals, no, això són figues d'un altre paner, perquè és una política diferent, això es diu tot sovint. En certa part potser és veritat, En certa part sí que és cert. però també de vegades serveix com a excusa per a molts pactes, no? Per justificar molts pactes. Però és això... Perdó. Fora ideal de dir, escolteu, ara d'entrada i després de sortida, no pactarem amb partits que no estiguin... O sigui, no pactarem amb el 155. Això crec que ja ho van dir-ho. Això ja van dir-ho, no? Sí. Després no ho van a complir, no? No. Està bé. Clar, és que... Però jo crec que, a part d'aquests temes que són més de pactes, el que no hi ha és un projecte municipal independentista de dir els ajuntaments de la República Catalana no seran el model que hi ha ara. Per exemple, sobretot a les ciutats grans, la gent com a molt sap el nom de l'alcalde. Sí. Però qui és el regidor del seu barri? A qui ha d'anar a demanar si passa alguna cosa? Això no ho saps. A qui han de retre comptes? No ho saps. Vull dir, no hi ha una política ni... Quina és la política cultural que pot portar l'independentisme als ajuntaments? No està definida. No. Cadascú diu la seva. Jo crec que haurien... Per exemple, el Partit Comunista francès, per dir un exemple, que va tenir... Ja havia acabat la Unió Soviètica, havia desaparegut, i uns barris continuaven votant-lo, perquè durant dècades, si tu votaves Partit Comunista, sabies que aquell ajuntament faria habitatge social. Això a la gent li va quedar al cap. Els municipals, quan votes independentista... Què estàs votant? Què estàs votant? Per exemple, a nivell de cultura hauria d'estar molt clar què votes. Clar, no n'hi ha prou en dir és que en un partit votem independència, sí, però estem en un àmbit municipal, per tant, alguna cosa més ha d'haver. Configurem ja el que serà els ajuntaments de la República Catalana. Ens han de ser molt diferents dels espanyols que coneixem. I això no ho hem sabut dibuixar. Vol dir que hauria d'haver polítiques comunes en l'àmbit cultural, en l'àmbit lingüístic, en diferents àmbits? Sí. Per exemple, amb habitatge social. L'habitatge, per exemple. Per exemple, la mitjana europea és que un 33% del parc de lloguer és habitatge social. Llavors, tots els ajuntaments haurien de dir independentistes, haurien de dir és que nosaltres farem habitatge social. I nosaltres, si arribem, habitatge social. Vull dir, la gent sabria que vota. Vull dir, que a la República Catalana hi haurà, intentarà arribar al 33% de mitjana europea d'habitatge social. Això és el que volen fer els independentistes. Això és el projecte de República Catalana. Exacte. El que volen fer amb aquest poble és el que volen fer a la nació. A la nació. I ara no podem perquè no tenim prous mitjans, però si tenim la República ho farem. Però si no podem fer el 100% del programa, mentre estem sota el domini espanyol, fem el 10% del programa. Però, llavors sí que hi hauria una expectativa de què és diferent. I ara és molt un tema d'identitat. I encara crec que no hem sortit que és identitari, és evident que volem salvar la nació catalana. Hi ha una part important d'identitat. No, però és que hem d'associar la nació, l'hem d'associar amb una manera de ser aquesta nació. Volem ser una nació com els petits països d'Europa. I ja, en el que puguem, hem de començar-la a fer ja. I que això la gent ho vegi, que no sigui només un missatge, sinó que la gent ho vegi. Home, jo crec que amb aquestes paraules que acaba de dir el Josep Pinyol,
donem bones idees als que es presenten als municipals. Una altra cosa és que les vulguin escoltar i les vulguin fer seves. Ho deixarem aquí. Moltes gràcies a en Manel Carrasco, moltes gràcies a en Josep Pinyol. Nosaltres, com sempre, marxarem amb la frase de la setmana. Aquesta d'avui serà del Yoda, el personatge de la Guerra de les Galàxies, que deia això en un dels episodis. La por és el camí cap al costat fosc. La por porta a la ira porta a l'odi, l'odi porta al patiment. Comencem l'any 2023, com sempre, amb el pensament posat en tota la nostra gent, que és la que pateix la repressió, la presó i l'exili. Els volem lliures, els volem a casa. Tornarem la setmana que ve, que tingueu molt bona feina. Molt bé.